de tardor. La festa major. La festa de la tardor. La festa major. Festa de tardor. Festa major. Festa de la tardor. Festes De Sant Feliu de Llobregat. Festes de Sant Feliu de Llobregat. Festes de la tardor. Festa major. Festes de tardor. Festa major. La festa major. O la festa de tardor. Visca les festes, home! la mula amb una nena cantant amb la gralla. El drac. Estic dibuixant la Violant i vull dibuixar els gegants que picant el full. Doncs avui fem el gelat del seguici amb totes les colles que apareixeran. És per fer ja caliu i preparar la festa major. Doncs mira, venent una mica de material de la festa major, perquè tothom vagi ben equipat. Els barrets, el domàs, les figures que s'han fet de la garça i dels diables, les ulleres. Pel correfoc, per protegir-te els ulls. Un barret per la meva neta, pel carrefoc, perquè no puja aquesta festa. Per anar tots a una, ja que és la festa del nostre poble, que es noti. A los nens los poner tan contents a tots, que se van posar con barret i mocador. El carrefoc està tapada. I participant de festa i con ganes de gresca i de festa. I els nens cada cop més porten el barret, el mocador, es coneixen les històries i dels nens passen als pares, jo crec. La festa de la tardor és un segle de l'any, és una cosa esperada. Festa, cachondeo. Una festa tradicional de la tardor. Portem tot l'any preparant-nos per aquest dia i perquè surti tot com ha de sortir. Tu passes bé. Sempre venim. Amb els amics. Venim cada any. Disfrutem. Almenys jo, que ho visc a dintre, ho disfruto. Són l'hòstia, aquestes festes. Bueno, jo crec que ens uneix bastant els de Sant Feliu. Trobant-nos amb tota la gent. I que ens veiem els veïns. Y es bonito, es parte del pueblo, de la vida de aquí. Que fan poble, vaja. Doncs comencem a iniciar el repic de campanes d'inici de festa. Ara nosaltres comencem a les 7 i darrere nostre ja comencem tots els actes que s'han de fer. Ho farem les 3 campanes a la vegada, seguint el mateix ritme. Pam, pam, pam. Iniciaran les 3 campaneres que hem acabat de fitxar. I després nosaltres ja la farem repicar totes les campanes, voltejar la rarímia, brandar la campana de Sant Pere i repicar la Llorença. Vinga!
ambient, he parat i vinga, va. Estem esperant el mocador d'honor, a veure qui li donen aquest any. És com un petit premi, no?, per algú que s'hi ha dedicat anys i anys, pot ser aquest mocador d'honor. M'agrada molt aquest moment, el que passa és que ara ho trobo, com que no em toca a mi, amb més alegria encara, no?, de compartir amb el Bernat. Estic molt content perquè rebre el mocador d'honor és una que és molt important per mi, perquè porto tota la vida treballant per les colles i m'agrada molt. Portar el mocador d'honor és portar el signe de que has fet moltes coses, representatiu. Ara retirar-me i deixar que els joves pugin i que treballin, que jo ja he treballat molt. Però a mi el problema és que m'agrada massa. Em fa molta il·lusió rebre aquest mocador d'honor pel significat que té. Veïnes, veïns, ciutadanes, ciutadans, estem aquí per començar 4 dies d'una intensitat molt gran i què millor per començar-ho que fent un reconeixement a una persona com el Bernat Ribas. Jo simplement diré 2 coses. Visca la festa major, visca les colles de Sant Feliu, que fan una feina intensa brutal, i sobretot visca Sant Feliu. Vinga, tothom a viure la festa! Sí, ja queda poc ja. Estic organitzant el seguici, organitzo les gralles. Amb molta paciència. Primer grup, segon grup, tercer grup. És l'iniciació de les festes. Un cercavila que surten totes les colles. Aneu darrere del drac, ja el teniu col·locat aquí. És la primera part de les festes i la més emocionant. Som-hi! Ara estan tirant foc amb la seva bicicleta espacial, que és un dimoni. I a mi m'encanta molt, soy su fan. La Garça de Sant Feliu, una de les nostres gegantones de la festa major. Festival! Per nosaltres és el millor dia, el més maco, perquè la gent surt al carrer, s'aplaudeixen i pregunten. Hem sortit al Palau Falguera i ara ens dirigim a la plaça Lluís Companys. Res, us veure l'espectacle. Fan balls o... Cadascú interpretarà el seu ball tradicional. Ja arriben! Cridem tots que vinguin els músics del seguici. Vinga fort, un aplaudiment ben fort! Festa major! Reunions fins tard, infinitat de correus, trucades inacabables, molts maldecaps, però molts creiem que val la pena posar el nostre gra de sorra a les festes de tardor, les nostres festes.
això s'ha de viure. final del seguici. Ens fiquem tots a la plaça, els músics toquen. I consisteix... Tots es fiquen. Tots comencen a donar voltes i després es van ficant cap al mig, cap al centre, cap als costats. Visca PM! I visca els Diables Rojos! Cap a dintre! Us esperem a tothom al segon seguici! Primer van ser les festes d'agost, de Sant Llorenç, i més endavant es van passar ja a la tardor. Se va començar a iniciar a partir de que els carrers van començar a fer festa, perquè no existia festa de tardor. I aquesta era la festa major petita. La festa de tardor ha passat a ser la principal. Un inici de curs on la gent encara està entre l'estiu i els estudis. Trobo que és quan hi ha més gent, perquè clar, el mes d'agost sembla que no queda ningú a Sant Feliu. S'hi fan coses i es manté testimonialment, però la important és la de tardor, que és amb motiu de Sant Sant Remigi, potser? O no? Avui hem celebrat la festa del nostre copatró, Sant Rarimi.
aquest gran sant del segle III-IV, perquè no és un sant que els que no som del poble doncs l'haguessin sentit. El que sí sé és que és una festa molt antiga. I aquí a la nostra població, en els llibres, en tenim moltes persones que es diuen rarimis o que es diuen rarímia. I fins i tot una de les nostres campanes porta aquest nom, la campana rarímia. Amb quina activitat em quedaria? És difícil, eh? Una només. No sé. M'agraden totes. No sé, totes les coses. Totes. Tot. No puc triar. El més important de tot és el seguici. El seguici. El seguici. El cenici. El seguici. El seguici. Perquè surto jo. És un moment solemne. Ei, que comença la festa. És la descripció perfecta de les colles. És una mostra del que fem. Jo he anat a molts pobles a festes de majors i com el seguici no hi ha res. M'agraden els gegants. Els gegants. Els gegants. Els gegants. El matí dels gegants. Cercavila de gegants. Les atraccions. I la fèria. I la fira. O l'escuma. I la festa d'escuma. La festa d'escuma perquè m'ho passo superbé. La cercavila bastoners. El cercavila bastoners. Els castellers. La diada castellera. La petita. Els jaugaires. Posa'm en un. Els concerts. Els sopars de les colles, que es menja molt bé. Doncs estem ara mateix als Padres. Estem al sopar de colles. És una reunió de totes les colles d'aquí de Sant Feliu. Ara ve el fogonero mayor. Amb Totes les colles, un sopar de germanor, perquè com que ens trobem molt bé, tothom junts. Quantes colles? No sé, moltes. Aquí estem esperant a que comenci el sopar, s'estan fent les brases. M'esperaven a mi, però com que ja he arribat tard, ja avui soparem tard. Necessitem agafar forces amb aquests sopars. Ara i aquí estem posant a l'esmorzar totes les colles que ens venen convidades, perquè després nosaltres també ens conviden a casa seva i fem els intercanvis. Ballareu a plaça? Sí? Estem al mercat municipal des de fa uns quants anys, que cada any fem una xocolatada per tot el poble. Estic fent xocolata autèntica amb llet i xocolata en pols. Es ve de gust menjar xocolata. Estic molt contenta de cada any que vinguin, i aquest any som més colla, Està boníssima. La xocolata boníssima, Tot el que portem és bo, productes bons. Sí, és una altra manera que la gent vingui. Si no venen per una altra cosa, doncs vindran per la xocolata, segur. Home, és que si vols, a les festes pots anar tot el dia menjant gratis, Hi ha segur que gent que ho fa, I no fa la compra aquesta setmana. Fem xocolata, la gent ve, els veïns. Doncs a les 8 i una miqueta més ja estàvem aquí al carrer per fer la xocolata. Ahir vam fer un sopar de veïns, o sigui que intentem tenir el carrer animat. Estem fent aquí unes tapetes amb els veïns, que les foten molt bones, molt bé de preu. Un sortit de pinxos del País Basc. Menjant musclans. Músculs. Musclans. Això està boníssim. I més regalats. Bons. No sé, no els he provat, tu. Encara no he jalat cap jo. 100 quilos. Anar netejats un per un. Remés, Anar fent, tu, escolta. Ja tenim la cua, se'n vol Corte Inglés, això, collons. Tots els nens que són valents i que es posen al correfoc, doncs tots estan convidats a prendre unes patades i un refresc. Estem fent el concurs de paella que es fa cada any. Va fer una mica de caliu. I dues persones són jurat, després donen uns premis. Nosaltres normalment no solem guanyar, però la gent que ve a nosaltres diu que és molt bona, s'ho menja tot, sobra, repetim. No l'ha fet un amigo americà
que le agrada mucho Catalunya. No es feien a Sant Feliu, no es feia concurs de paelles i es va decidir fer concurs de paelles. I aquí ja ho veieu que som 170 persones i que tothom ens ho passem molt bé. I a més el dia ens acompanya. Aquí es nota que hi ha aquesta festa major i que tothom hi participa. I aquí hi ha moltes colles. Hi ha de tot, hi ha la garsa, hi ha el drac, hi ha... Els cornuts i els diables. A la mula, els castellers, els timbalers. Els gegants, hi ha capgrossos, hi ha bastoners... No és el mateix veure-ho que fer-ho. Molt millor des de dintre, eh? Ballar, estar en una colla. És més divertit, no pares mai. Que hi ha esbar, doncs m'apunto. Que hi ha diables, doncs també m'apunto. He vingut nova fa poquet. Sí, és la primera vegada. Jo m'he apuntat a la colla per divertir-me. M'agradava veure el seguici sempre i vaig preguntar i em van dir que es podia apuntar qui volguessi. Volia fer alguna cosa i vaig escollir ballar. Cada cop hi ha més gent que vol entrar. Nosaltres érem molt pocs i ara a la colla ben bé som 45. Ella era l'única noia. Va ser uns anys l'única noia de la colla. I els nouvinguts del poble també, no tots, però molta gent s'hi va apuntant. Necesitamos gente joven, muy joven, que esté dispuesta a hacer castillos. Perquè em diverteixo amb la meva colla. M'agrada molt tocar el timbal. Pensa tota la gent, un espai de convivència que no podem tenir en altre lloc. Ens van demanar voluntaris per fer el cercavila de Bastoners i ens hi vam apuntar. D'aquí van altres pobles, aquí per exemple hi ha un senyor de Vilanova, gent d'Esplugues. Fem uns intercanvis, ells venen uns cops unes vegades al poble i una altra vegada baixem nosaltres. Conèixer una altra persona que fa alguna diferent que tu crec que és molt interessant. És cultura, és una cosa que s'ha de preservar sempre. És molt important conservar les tradicions. Doncs ens trobem aquí a les 8 del matí. En teoria haurien de sortir a les 8 del matí. Preparant-me per tocar matinades. Llavors anem fent un recorregut per tot Sant Feliu. Despertem la gent amb el so de la gralla. Llepant una mica perquè s'estovi. Llavors es toca millor. L'any passat el noi que duia les traques, com que es va dormir, se'ns va afegir a mig recorregut, o sigui que, però bueno, és igual, perquè ja el seguissi. El que passa que en aquest cas és el que fan molts nanos que ja empalmen. Ja caixa. Portes caixa? Doncs els hem preparat un esmorzar a la colla de grallers. I sempre és un plaer preparar l'esmorzar, és una cosa que fem tots junts, tots els veïns i veïnes junts. Cada any els hi fem. Aixecar-se d'hora per dir-nos estem de festa, aixequeu-vos i tal, s'ha d'agrair d'alguna manera, no? I què mínim que preparar un esmorzar. Pensava que vindrien més tard. Quan acabem d'esmorzar, llavors fem una peça d'agraïment. Ens tornem a arrencar fins a la propera casa. Venim aquí a la trobada gegantera d'aquí de Sant Feliu. Aquest és el cercavila que s'organitza amb totes les sortides que hem anat fent durant l'any. Totes les colles convidades venen, sí, hi ha molt bona col·laboració. Van estar a Vilanova d'Espolla i ara nosaltres els hi tornem. Perquè ara mateix m'estaven dient que ha arribat una que no teníem prevista i ha arribat ara. Se surt des del Parc Nadal i es fa una volta per la part central del centre del poble. Els geganters de Vilassar de Dalt. El gegant que més t'agrada? El Guillem. Els gegants de la ciutat presideixen l'acte de totes les colles convidades. Esperem que la colla dels gegants de l'agrupació, al final de l'acte, també es posi amb nosaltres a presidir l'acte. Endavant, Vilanova! I avui es viu més la festa dels gegants perquè fan el ball. Això són els gegants. El gegant de Olesa de Montserrat. De l'agrupació cultural folclòrica.
uns que aguanten a baix, que són els terços, s'estan preparant per pujar. I quan pugin, posaran els dosos i l'enxaneta i el cotxador. Jo faig enxaneta, en el cap porto un casc que és per protegir-nos per si ens caiem. Estan construint un 3 de 6, crec, sí. Ara estan pujant els dosos, la posició que fem nosaltres també. Quan sona la música així més aguda és quan l'enxaneta ja està dalt de tot i fa l'aleta. Jo m'acotxo com una granota perquè ella aguanti a l'esquena i que faci l'aleta. Vale, Martina! Suau, suau! Vinga, amunt! Molt bé! Vinga! Suau! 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 Avall! Hem decidit fer-lo baixar doncs, perquè com el castell tremolava una miqueta bastant, la canalla li ha costat una mica pujar, doncs abans de que caigués, cap avall. Això sempre. Abans de que caigui, avall. Sempre. La gràcia dels castellers és que des del més petit fins al més gran hi són convidats i tenen part i tenen participació. Aquesta colla estan assajant 2 vegades a la setmana, deixant les feines i la televisió i les aficions d'estar-se a casa tan còmode. Per això, gràcies a aquests esforços, s'està aconseguint. Volem vinya. Veniu a assaig els divendres de 8 a 10 i mig, al Salvador Espriu. Doncs és una activitat tradicional catalana on fem les danses típiques, balls inventats nostres amb cançons populars catalanes que ja existien. Es toco el flabiol a la colla. És una flauta que es toca amb una mà i s'acompanya amb l'altra mà amb el tamborí. No és un instrument que sona molt fort i llavors es poden sentir els cops de bastons i els picarols. Farem un cercavila. I si podem ballar, perquè ja som una mica antics, com ens han dit, si podem ballar, ballarem. I després ens espera un dinar que Déu-n'hi-do. A Sant Feliu doncs, ja és el segon cop que hi venim, almenys jo. Sempre tenim gent mirant les actuacions i dona gust venir a actuar aquí. Ara anem a fer una audició de sardanes. No ens agrada gaire, tu. No ens agrada gaire perquè, escolta, venim aquí, està ple de gent, tu. No, nosaltres ens agrada la tranquil·litat i això, però venen gent escoltant-se. El Malacopla és l'orquestra per excel·lència catalana, ja no només amb les festes majors, sinó doncs, al llarg de totes les festes que hi puguin haver tot l'any, no? Per acabar bé la sardana s'ha de repartir matemàticament i s'ha de comptar des del primer moment. Per tal de poder començar la sardana amb un peu i acabar amb el mateix peu. Jo he sigut una autodidacta de les sardanes. Vaig aprendre aquí, quan tenia 6 o 7 anys, a ballar sardanes, i n'he anat aprenent sobre la marxa. Per mi és difícil. Amb la sardana ja no ho he acabat d'entendre i he fet com un xurro. A les audicions hi ha més gent gran que jove. La sardana potser necessitaria una renovació que no sé quina és. Jo penso que és important com a tradició de Catalunya. Sempre que fem festivals les Bartsol, o sigui, és una mostra d'aquí de Catalunya, però sempre ens agrada portar grups d'altres països i si podem fer intercanvis i anar nosaltres allà, i sempre és una experiència enriquidora perquè coneixes gent de fora, nous balls i almenys ensenyes el que és el nostre fora de Catalunya.
a veure com surt amb tanta gent. Tot el que hi ha aquí és tot el que hi ha a Sant Feliu. No ve cap colla de fora. Això és un gegantó. El Doraemon. Amb la meva iaia em va construir la roba, pesa una miqueta. I el tinc d'agafar bé i intentar posar-ho més enrere perquè si no fa i cau. Sortirem, anirem pels carrers de Sant Feliu. Passacalles amb confeti pels nens perquè gaudeixin de la festa. Doncs aquesta geganta és l'espriueta. L'espriueta és la gegantona de l'escola. Es va fer una miqueta amb consens de tots els nens de l'escola. Vam escollir quina cara i després el vestit. La gent va votar i es va escollir espriueta. Tu vius amb els nens que van amb una alegria, amb una emoció i una il·lusió. L'altra geganteta és la tardoreta. És una aportació d'una persona. Per la nena no hi havia cap gegantona de la seva mida, de nens petits. No ve. Nens de 5, de 6 anys són els que porten la tardoreta. I tots els nens estan encantadíssims amb tot això, i jo també. La desfilada als trabucaires. Hem aquí juntat a totes les colles del Baix Llobregat. Home, es fa més soroll i tot això és més festa. Dóna gust. La germanor que hi ha. Els gegants i totes les colles vindran aquí. Han fet el recorregut per tot Sant Feliu o per uns carrers de Sant Feliu i ara vindran aquí. la Biblònia del Drac. El cavaller Guillem i el drac lluitaven amb els confetis que tiraven. A mi el que més m'agrada és el correfoc. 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 Els correfocs. El correfoc de grans. El correfoc dels grans. El correfoc de petits. El correfoc infantil. El correfoc infantil. El correfoc, sens dubte. Jo sempre em quedo amb el correfoc. És l'activitat més especial, de fet és com la més esperada. És el més divertit. És adrenalina. Perquè m'agrada ficar-me. Ficar-me sota dels diables. Des de petitona sempre hi he estat. Jo crec que és l'espectacle més visual que pot arribar a tenir les festes. Donen patatus. Les bengales que tiren. Per l'espurna, perquè és diferent. La number one, no?, de la festa major. Doncs mira, ara estem començant a muntar l'espectacle de pirotècnia per l'inici del correfoc com cada any. I bueno, ara començarem doncs, a muntar el campanar, els companys estan posant les cascades aquí a la plaça de la Vila. Empalmant les cascades l'una amb l'altra i així queden comunicades i s'encenen totes a la vegada. I queda un efecte a la mar de cuco. Primer hi ha unes cascades que són verticals i horitzontals que posen tota la plaça i després hi ha dos coets que pugen dels plataners des del fons de l'Ajuntament fins a dalt del campanar i és el que encén el campanar. És que és un símbol de Sant Feliu. No podem estar sense l'encesa del campanar. Quan veus a la gent que mira així embadalida, dius, mira, avui ho hem fet bé. Bueno, el correfoc aquest any començarà ara a les 8. Hi haurà una tabalada conjunta de les colles timbaleres i després això es coordinarà amb el llançament del primer tro d'avís. Jo vaig de dragonet i llavors portarem el drac i, bueno, jugarem amb tothom i els cremarem.
gorro, unes ulleres, un mocador, roba de cotó, que va, així, bueno, i d'esto i cauen xispes i tu et fiques dins. Hi ha uns diables que són, van la cara pintada i és que un cague. Bueno, a més, els diables de la salut. Van molt ben pintats, però fluixos. Aquí al correfoc, m'estic passant molt bé. Estic disfrutant del correfoc. El correfoc és el millor del món. Que mola molt! Estic aquí disfrutant amb el meu cosí i amb el meu pare. Pues fa des que tenia 11-12 anys que vinc amb els amics. Anem sols per lliure i amb colla, amb penya i ens anem ficant i ballant i de tot. Cada any ens agrada més. Estem passant-lo superbé, Bueno, una miqueta de por. Ja estic acostumada. La primera vegada que venim està molt bé. Però jo no m'hi fico al foc, no m'hi fico. Avui volia ficar-me amb una amiga, però... Una barrera. No passaran! No passaran! Molta emoció, tots cremats, tota la roba feta una merda. Afònica! Pues estem aquí a la plaça de l'estació, supercontents, esperant a que tot això ja s'encengui. La veritat és que ha sigut un recorregut que hem tingut la sensació que s'ha fet molt ràpid, la qual cosa està bé perquè això vol dir que hem patat molt i ens hem passat molt bé. Crec que ha sigut una gran festa del foc. Estic nerviós perquè passi tot. Un cop han arribat totes les colles aquí a la plaça, ens concentrem i patem totes, cadascú la seva bèstia o els seus diables, alhora. Molta gent aquest any, la gent estava molt participativa, ha sigut molt bo, ha sigut molt bo. Pues nada, que ja s'ha acabat, ara estem esperant aquí la gent que hem quedat i ja està. Hem perdut els fills. Això. Molta gent, cada cop tenim més gent, a la plaça estava plena, feia goig, ha estat un bon correfoc, crec jo. Aquestes no sé per què, però a mi són les que més m'agraden. Els diables, l'espectacle de foc. És el diable! Diables la Salut, Normalment aquí al barri La Salut no hi arriben gaire a les festes y nosotros fem que arriben. El correfoc es muy bonito y es muy guay aquello, pero lo que es esto es auténtico. És com una mena de circ perquè no només és petar, sinó que fem figures, fem acrobàcies i utilitzem malabars, de foc. Cada año se superan más y es que es divino, divino.
estem esperant a que vinguin totes les veces diables per fer el correfoc. Porto un gorro que em protegeix del cap, unes ulleres que em protegeix dels ulls i un mocador perquè no m'intoxiqui. Doncs vam decidir de fer un correfoc sense tro para que tots els nens puguin disfrutar com a mínim d'aquesta festa. Así van perdiendo el miedo y pues a ver si se inspiran pues a formar parte de todo esto. Es precioso. A veure si m'atreveixo a ficar-me. És el primer any que em fico. M'agrada molt veure els correfocs. És superxulo! És superxulo! És que s'empapa! Acabo de veure el drac i la mula. No em fa por. La garça. És una festa familiar, és una festa per la canalla, per la gent gran. I per la gent jove, depèn del que et convingui, hi ha de tot. Y todos disfrutamos de la fiesta mayor. Els meus fills ja estan sols. Quan els nanos eren petits venien amb ells, a vegades estan els nets, venen els nets, i si no, doncs venim nosaltres. Jo tinc tota la família implicada. En els nanos des de veu no es veiem, ni al pèl. Ja tinc un nen de 2 anys i aquest any ho estic veient des de fora. I realment es veu molt diferent. Jo sempre pensava que era una cosa més pels grans, i no, realment no, Jo ahir, per exemple, el meu fill, molt bé, amb el correfoc infantil. Jo crec que era dels anys que més gent hi havia al correfoc infantil i la gent s'hi posava amb les criatures al mig del foc. És molt familiar i tota la festa major en general, i que està bé, que és molt sana, molt autèntica i molt des de petits. Vam començar el Ricard i jo quan no teníem nens i han anat naixent els nens a la colla. Tengo el meu net, que és un forofo de lo gegant. Que des de petit ja van formant part i viure del que és de les colles, Sant Feliu, els sentiments. Vaig veient un canvi generacional. Tota la canalla que va darrere, que es vol apuntar quan encara no els hi toca. Jo de gran vull ser gegantera. Jo de gran vull ser timbaler, castellers i portar gegants. Els diables. Hem de fer cantera pels anys vinents. Les setmanes prèvies a la festa de tardor, les escoles, els nens, diguem que van fent caliu. Hi havia un bagul que ens treien els objectes a la història. Que a través de la canalla s'arriba a tothom. Farem la famosa història del drac de Sant Feliu, la princesa Violant i el cavaller Guillem d'Olorda. Escagarrineu-vos que comença la funció. Fins ara! Va ser un encàrrec de l'Ajuntament. Ens van venir amb la idea de que tenien 2 contes, que existien com a conte, que donaven nom i figura al bestiari del poble i als gegants, i que sí els podríem convertir en peces teatrals de titelles. A tot menjaré! Ah! Que sí. Funciona molt i molt bé, la gent se'l coneix de memòria, quan ens equivoquem ens ajuden i si no, doncs ens aplaudeixen i ja està. A l'atac! Toma ja! Quina cara! Sembla un àngel del cel. Suposo que ens veurem després. Oh, esclar, senyora. L'obra de teatre dels gegants. Ai, Anna, càmera de titella. La garça de Sant Feliu. Ja sabeu de què va la història, que sí que la sabeu? Que s'acosta un altre cop la festa del poble i a mi no m'ha convidat ningú, com cada any. El Banyetes volia robar l'anell de la princesa. Esclar que t'he enganyat. Garça tonta. Alto aquí! Que la garça es va fer gran. T'agafaré per la banya. Ai, no, la banya no, que fa un mal terrible. Es va convertir en gran i li va prendre. Gent de Sant Feliu, jo us protegiré a partir d'ara. Pues mira, estem al Passeig Comte Vilardaga. El que hem muntat aquest any és una fèria medieval. Doncs mira, això és una paradeta d'armes, la majoria fetes per nosaltres, igual que els jocs que tenim allà. Joan, aquí. Hi ha una mica de tot. Doncs mira, fem punt ara. Unes bufandes.
estem al barri de Montjuïc, al Mercat Medieval, i estem fent el Cercavila al Mil·lenari, que proposa treure al carrer la història de Sant Feliu de manera educativa. Hem organitzat el Cercavila en segles, llavors començaríem pel primer, que seria la primera referència històrica de Sant Feliu, a les monges del convent de Valldonzella i les seves disputes amb els senyors per mantenir el bosc. Expliquem la història del bandoler i la bruixa, que estan amb nosaltres, i intentarem interactuar amb tot de nens. I així, amb un canvi rere un altre, és com els santfeliuencs hem construït la nostra ciutat. Aquests són alguns dels episodis de la nostra història. Jo aquí soc de truc, i estem aquí al cau i fem el Mercat de l'Alegria perquè els nens es diverteixin i mira. El folar és el que representa el cau, no? Que és això, els colors vermells i negres, i ens ho donen a cada un i té un sentiment per nosaltres. Doncs avui fem una representació musical que es diu Aladín i per la festa de tardor sempre fem alguna coseta. Sí, voluntari aquí a fer que la gent s'ho passi bé. Per criatures, pels nens, és un públic familiar molt agradable de treballar-hi. Els pares també s'ho passen bé quan venen a veure l'Aladín. Estic repassant text perquè és una mania d'aquestes que tens abans de començar, que fas una repassadeta i ara penso que si un dia no ho faig m'anirà fatal. Que sí, que m'ho sé perfecte, m'ho sé millor que tots, que per alguna cosa soc la mare, que tinc més seny. De pressa! L'entrada s'està tancant! Qui ha fregat la llàntia? Si és un desig, només que ho digui ja ha estat concedit. Els meus fills ho han passat bomba i han fet la festa de cumple aquí i ens ho hem passat molt bé. Jo crec que fa ambient, perquè la gent ja surt al carrer al matí, ja es comença a engrescar i van empalmant una activitat amb una altra. Forma part del programa, ja. Activitats tot el dia, tot per tot arreu. Jo crec que és bo que hi hagi diferents alternatives. Anem triant, i sobretot, clar, els petits manen. Ara la bicicletada i després tindrem d'anar a les titelles també de la Llobregat, o sigui, hem de fer la festa completa. Coses així que són de cultura, que solapin no em sembla molt bé. És normal que se solapin perquè són festes, són 4 dies. Pots anar a fer una cosa, pots anar a fer una altra. En principio lo vemos todo. Lo que podemos, claro. El que a mi m'agrada és el que disfruten les nenes. El bany d'espuma, per exemple, quan puc vaig cap allà. Aquest matí hem estat valorant i hem vingut a la que més ens ha agradat. Disfrutando un poquito. Esta mañana se ha levantado tempranito porque le hacía mucha ilusión. La bogeria total. Clar, portem tot l'any esperant l'hora de l'escuma. És una boníssima activitat pels amics. M'agrada molt això. Este es el mejor año. Posem colors a l'escuma. Ben fort! Estan bojos, només has de mirar, És una festa i poques vegades tenim un bany d'espuma. I s'ha perdut una xanca. S'ha perdut, es podrà recuperar. Quan obrim la boca se'ns posa tot a dintre a l'espuma. Doncs estic aquí amb el petit, perquè s'ho passi bé. I jo gaudi com ell, vaja. O més. En principi jo no volia ficar-me a dintre, però és superdivertit. He començat ficant-me amb elles i ara m'ho estic passant pipa.
que agradin, jo crec que és per la gent del poble, sobretot. Si sempre de petit ho has viscut des de fora, viure des de dins doncs, és molt especial, perquè saps l'esforç que comporta fer un simple cercavila que sembla molt senzill però porta una gran feina. Hi ha molta gent que està treballant tot l'any. Sortint a tots els actes i col·laborant i organitzant. Crec que tothom és molt conscient del que fa. Aquesta base social ha aconseguit que la festa s'aguanti gairebé per si sola. Loteria de la garsa, però ningú en compra. Això són els calés de la garsa de tot l'any. Sense nosaltres això no funcionaria. Hi ha més moviment en el jovent a l'hora d'organitzar-se, de muntar les festes alternatives, abans no existien. Aquesta nit ens trobem al Parc Nadal, com altres anys. Aquesta és la 6ª edició de la Petita, les festes majors alternatives de Sant Feliu. Perquè antigament a les festes de l'octubre se li deia la festa major petita. Xafardejant, a veure, què tal? Hem estat tocant nosaltres i ara estan tocant altres grups que són molt bons. Els concerts, o sigui, no ens agraden gaire, però ens agrada l'ambient que hi ha. Lo que está guay es que participen grupos locales para darle una oportunidad a que salgan. Són unes festes autogestionades, populars. Quina diferència és? Doncs que nosaltres no rebem cap tipus de subvenció de cap institució. Estic a la cuina, és una cuina de menjar vegà. Cada any volem remarcar diverses temàtiques. Enguany la temàtica és antipatriarcal. Que no siguis només festa, sinó que tingui un rerefons. Després d'altres anys hem treballat el tema de l'ocupació i l'especulació. Intentem fomentar i potenciar aquells valors en els que creiem i pels que pensem que val la pena lluitar. Estem a la Fira de Sant Feliu. Divertir-me, perquè venim amb uns amics. Feia temps que no trepitjava la fira. M'agrada molt. Recordem, bingo a 10 euros. Es sorteja el pernil. El pernil està aquí! Ens reunim aquí tots els amics, prenem una cerveseta, juguem al bingo. He vingut especialment de Londres per al bingo, de la Joan Maragall. Porto des de petita. De petita cantava els números. Silenci, sisplau. Doncs mira, he fet una línia la primera vegada que faig un bingo i m'ha tocat tot això. Que sí, que m'ha tocat. M'ha tocat el pernil, a mi. Potser li poso un nom i tot. 60-6-0. Això és la caixa en la qual els veïns tiren l'aportació que volen. Això ho organitzen els de la colla de festes del carrer Joan Maragall. Forma part de la festa ja el bingo de la Joan Maragall. 48, 4, 8. Han tancat línia. Avui hem presentat els vehicles des del dematí, han estat aquí exposats a tota la gent que els ha estat visitant. I bueno, cotxes, motos, hi ha de tot. Jo vaig començar amb una moto que tinc a casa, que és una Montesa, que té 53 anys. Vaig agafar-hi afició a arreglar aquella moto i em vaig buscar una altra de molt vella, que estava a Sant Feliu, reclonada, que és aquesta, i aquesta també la vaig arreglar. L'he portat arrossegant i ara me'n vaig a casa a deixar-la altra vegada i fins una altra vegada. Anem a fer la bicicletada amb els nens. Faig un passeig amb bici. Anem cap al camp del Barça, sí senyor, per allà. Porto una BMX amb la cadena rovellada i vinc a fer el màxim que pugui. Quan ets menor de 12, doncs fas la petita. I ara després faran les dels grans, que és un circuit més llarg. No serà gaire difícil, em sembla, Fa bon dia, no? Perquè altres anys estava plovent. Seria enganxat entre plat i quart. Mira, donant als nens que venen d'haver fet la bicicletada perquè agafin força. I ens coneixem tots i fem un esport que ens agrada. Jo penso que l'esport també és cultura. La festa major com està jo crec que està molt bé. Molt bé, com cada any, jo crec. Més o menys cada any és el mateix, però és una tradició. Jo portava 5 anys sense venir a les festes
i es nota molt l'evolució. Són millors, hi ha més afluència de gent. Moltíssima gent i l'espai se fa molt petit. El seguici va ser brutal. Han estat molt ben organitzades, ha fet un temps de puta mare. Per sort aquest any no plou, perquè sempre plou. que no plou. El primer any. I això ha de ser sempre, Jo gairebé ploro, quan vaig veure el temps, digo, no pot ser. Aquestes festes són les úniques en 20 i pico anys i puc certificar, i això podeu agafar la història, que no plourà. Amb la qual cosa ja és històrica. Jo crec que aquestes festes de Sant Feliu són de les milloretes que hi ha aquí al voltant, Sempre hi ha coses que es poden millorar, hi ha coses que es fan bé, hi ha coses que es fan malament. Ens faltarà una cosa molt important, i és l'inici del correfot tal i com ho fèiem sempre. Hi ha col·le aquesta setmana. No ens han donat festa en l'escola, això és un timo. Podríem fer moltes més coses i millorar-ho. Faltarien, potser una mica més de concerts i festes més per la gent jove. Trobo que haurien d'haver-hi més concerts amb una música més directa. Jo sóc de sortir per la nit i això de que s'acabi a les 4 no ho portem gaire bé els joves, Estem al concert d'Òmnium Cultural. Estic aquí al concert de l'Axambusto. L'Axambusto. Grup boníssim. Ha començat molt bé. Perquè sóc capaç de fer-te volar, vida mitja donaràs, d'això et faré oblidar. He vingut amb la meva dona i la meva filla i tinc un nano més gran que està allà amb els seus amics. Aquí pot participar tothom, des dels nanos, les nenes que venen a cridar, amb les mares que també criden, i els pares que fan una cervesa amb els amics, i els joves que sortim de festa, no sé. Està bé, per ser el primer concert que et faig. Crec que això de portar un grup català és molt encertat. Anem a fomentar la nostra cultura, la nostra tradició i la nostra música. Vinga, amunt aquestes mans! Va, que això només acaba de començar! Júlia, seré els teus ulls sol a sol, com un llençol, vigilant la teva nit. Està superguai, molt bé. La primera fila. Molt bé. Home, tot és cultura, no? Aquesta és la que ara ens uneix. Bueno, me'n vaig al concert, vale? Trepitja fort, rock, sigues més valent del que he estat jo. Dibuixa el gir, somriure, que ningú podrà ni no. Cavalcaràs la vida com un cavall de cartró. Trepitja fort, rock, trepitja fort. Què? Trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort. Avui és un concert de la Festa Major, la Festa de Tardor, de la Banda Simfònica Ciutat de les Roses. I lo fem cada any, sarsueles, pasdobles, música catalana, música de pel·lícules. El meu antiga coma a bordo del català, el millor barcó de terra. Estem a les festes de tardor del carrer Joan Maragall i hem estat escoltant les habaneres i el ron cremat. Quan el català sortia a la mar, el rei de cansar solia cantar. Visca Catalunya, visca el català. Ara estem al Posa'm en un i... Jo també. Estem celebrant el final de festa major. Posa'm en un és un recorregut per bars on prenem un quintet i ens acompanya un carro amb música
i anem ballant de bar en bar i ens ho passem bé i és un tancament de festa major. Un esguins, ferides de guerra. Vaig trepitjar un petardo i vaig caure. Tot i així no em perdo les festes de Sant Feliu. Posa'm en un, però hauríem de canviar el títol. Posa-m'ho tot. Salut i bona festa. Crec que tenen molt futur les colles i les festes de tardor. Les festes sempre tenen futur. I que no es perden la nostra cultura absolutament mai. I junts podem fer una festa major bastant referent a la comarca. Que s'hi animen després la més gent que vingui. Apunteu-vos! Sí, animeu-vos! I que és la millor festa de Catalunya i que s'ho passin genial. Que participi! O que s'apuntessin a alguna colla. Y hacer todo lo que sea por la fiesta. Que s'involucrin. Pues que venga el seguici al Correfoc. Que la gent disfruti de les festes. Que la festa de tothom. Perquè són les festes, és una vegada a l'any i s'ha de disfrutar al màxim. I recomano que tothom vingui tots els anys. Molt xula i molt divertida. Espectaculars. Genial. Xulo. Alegria. Xapó. No té preu. És una festa que m'agrada tindre.